minuts, com aquí quan fem la frena final al Moragues. Ara se despat per la frena. Presenteu! Armes! Descanseu sobre les armes! Som aquí en un exercici de memòria històrica davant el segon monument plantat a Barcelona en homenatge al general Moragues. Moragues és tractat com un criminal per haver lluitat des de 1705 fins 1714 en defensa de les llibertats i constitucions de Catalunya i haver intentat embarcar cap a Mallorca per seguir la lluita al costat del nostre virrei, el marquès de Rubí. És just aquí on acaba de cruar l'execució del general Josep Moragues, el 27 de març de l'any 1715. Un cop mort, el seu cap és tancat en una gàbia i penjat com a escarni i advertiment de la política de terrorisme d'estat que caracteritza el nou règim, imposat per la força des de Madrid. El cap del general Josep Moragues es podreix durant 12 anys, penjat a la porta de l'Alt de les Muralles, una de les més transitades de Barcelona, just on, entre el 1930 i el 1933, es construeix l'edifici de l'Escola de Nàutica, ara facultat, que tanca la plaça que ajuda a reconstruir l'espai del Pla de Palau. La pretensió dels militars castellans d'usar l'escarni del general Moragues com a exemple ha tingut èxit, si bé amb l'efecte contrari al que han pretès. L'escriptor modernista Àngel Guimerà dedicà un emotiu poema, Llocat d'en Josep Moragues, l'any 1887. I durant la repressió que segueix el 6 d'octubre de 1934, el setmanari La Tralla dedica, sense esmentar el seu nom, la portada del número de l'11 de setembre de 1935. En aquesta portada, un cap tallat s'adreça al lector sense perdre la llengua. Diu, al peu de l'expressiva il·lustració: parla un decapitat d'aleshores. Com? Encara sotmesos? I doncs, no dèieu que ja ens havíeu venjat? La nostra sang encara és calenta i no es refredarà fins que retorni la llibertat per la qual moriren gustosos. Som al 2015. Just ara s'acompleixen 300 anys de la bàrbara execució del general Moragues. Si volem deixar enrere la recriminació que fa encara el decapitat de l'any 35, hem de guanyar-nos la llibertat. I això cal aconseguir-ho el proper 27 de setembre, disparant vots per la independència. Gràcies. Senyors, siguem dignes de Catalunya. Visca la pàtria! Visca! Honor i glòria al general Moragues! cop de fals defensors de la terra, un cop de fals. Ara és hora, segador, ara és hora d'esclatar, per quan vingui un altre lluny, els volem ben bé les eines, un cop de fals. Un cop de fals defensors de la terra, un cop de fals. Cada amor
nariz. Et veient la nostra ensenya, com fer caure estigues d'or. Quan serem cadena, com cop de fals defensors de la terra, com cop de fals. Visca Catalunya! Viva! Tropa, cobriu-vos! Moltes gràcies per haver vingut. Anem a continuar l'acte. Gràcies. Nova formació. Tropa, trenqueu, prenga!